Bon dia, bona tarda, bona nit, Stormers, és igual quan estiguis veient el vídeo, gràcies per estar aquí i benvinguts per fi a un nou vídeo després de 10 mesos estant parats. I us preguntareu per què hem estat parats. Hem estat parats per Covid, hem estat parats per problemes familiars, tenim un imparable a la família, un gladiador total, una passada de persona i bé, no estàvem amb la motivació suficient per fer vídeos. Ara sí, ara estem en una nova etapa, hem d'iniciar aquest camí junts, on vosaltres sereu els protagonistes. Llavors us explico, bàsicament seran noves col·laboracions amb noves marques, serà la professionalització del canal, estarem a TikTok, a YouTube, a Instagram, a Facebook i tot el que surti. A partir de també iniciarem nous reptes, proves, reptes personals, i tot això serà enfocat a la superació personal, que cadascú es podrà posar al seu límit, val? Intentarem que tots aquests vídeos siguin en català, que siguin propers, que siguin per vosaltres, que és una cosa que és fonamental en el canal i és la funció social lingüística que hi ha aquí, no? Sí que hi ha pressions a vegades perquè em diuen si ho fessis en castellà arribaries a més gent. Sí, correcte, jo intento subtitular tots els vídeos. Entenc que qui vulgui entendre em podrà entendre i si algú necessita un vídeo específicament en castellà, doncs provarem de fer-ho. En principi serà aquesta la idea. Bé, també tindrem, molt important, els propers 2-3 vídeos, o potser el proper, estigueu atents, activeu la campaneta per rebre les notificacions, podreu participar en un sorteig de maillots de roba d'estiu. És molt interessant i també estem lluitant per aconseguir un descompte pels subscriptors d'aquest canal. Bé, dit això, gràcies per estar aquí, compartiu, comenteu què voleu veure, perquè a partir d'ara veurem vídeos de mecànica, de problemes que he tingut i he hagut de solucionar jo a través de la meva experiència, vídeos de nutrició, també el que m'ha anat a mi menjar bé durant, abans i dels entrenaments o de les carreres. Tot això ho veurem en aquest canal. Gràcies per ser-hi i ens veiem aviat.